Bueno, una felicitat immensa, un somni fet realitat, poder arribar al primer equip. Jo que vinc des dels 6 anys a l'escola del Barça, doncs és el somni de la meva vida i per fi avui l'he pogut complir. El cas és un cas molt particular. Com deies tu, des de la FSB Escola, pràcticament fins al primer equip, has passat per tots els estadis. No sé com recordes aquest camí i si et sents com un exemple per tots aquests nens que també busquen triomfar al primer equip. Bueno, no, jo no m'he de posar d'exemple. Si serveixo d'exemple pels nens, jo encantat, però jo m'he dedicat a treballar dia a dia perquè arribés aquest moment i només he portat aquesta samarreta i ha sigut increïble i espero poder-la portar molts anys més. I ara que ja està fet, com t'imagines la propera temporada que és a punt de començar? Doncs ja molt ansiós de començar-la, moltíssimes ganes, sé que serà difícil jugar, però que hi ha molta competència, però estic amb confiança, amb ganes de guanyar-me un lloc en aquest equip i res, amb ganes de demostrar.